El Comitè SICTED ha aprovat la distinció de les 23 empreses turístiques presentades pel Departament de Turisme de la Vall d'Albaida. Aquest comitè de distinció, celebrat el 15 de desembre passat, va tramitar les 23 distincions, aprovant així el 100% de les presentades pel Departament Comarcal de Turisme. Així, el comitè dependent de la Secretaria d'Estat de Turisme del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme va atorgar el distintiu a les següents empreses i serveis turístics de la comarca: Hotel La Silla, Benissoda, Casa Rural Carrícola, Turistinfo, Ontinyent, Cales Senyoretes d'Otos, Museu Internacional de Titelles d'Albaida, Turistinfo Albaida, Granja Sant Miguel de Salem, Restaurant L'Hortissa de Benigànim, La Torreta del Marquès de Benigànim, Viatges Naturjove de Benigànim, Cop Vall de Quatretonda, El Tinell de Calabuig d'Ontinyent, Restaurant El Taulei Gastronòmic d'Ontinyent, Casa Seguir Restaurant d'Ontinyent, Autotaxi Montaverner, Francisco Javier Micó Vidal, María Desamparados García Soler, Teixó Burger and Beer d'Ontinyent, Hotel Cázar d'Ontinyent, Apartament Turístic El Benicadell de Geneta d'Albaida, Museu Molí Fariner d'Agullent, Olis El Teular de Geneta d'Albaida i la Turistinfo Vall d'Albaida. Abans d'aquestes distincions, quatre serveis turístics de la comarca, les Turistinfo d'Ontinyent, Bocairent i Albaida i el Museu Internacional de Titelles d'Albaida, ja comptaven amb la Q de qualitat.